evidentment que continua viu en la memòria col·lectiva. Per una banda, perquè la seva obra, els seus llibres continuen venent-se, continuen tenint lectors, generacions de gent jove lectora, no? Uns obligats perquè els posen com a lectura als centres docents, però altres perquè tenen la voluntat de llegir-lo, i a nivell més popular i més diguem-ne, de conjunt de població, per posar un exemple, els sopars estellers que s'han instaurat els mesos de setembre o les versions musicals que se fan d'alguns textos seus, vol dir que és un autor d'obra viva. La gent lectora, com són estudiants de la universitat, en el cas de la Facultat de Filologia, o com són en batxillerat, en institut, la gent que li agrada llegir connecta amb Estellés, perquè Estellés li diu coses, diguem-ne, que emocionen d'alguna manera o que el motiven, no? Perquè siga a nivell ideològic, siga a nivell emocional, siga a nivell afectiu, li comunica coses. És una poesia propera i que, per tant, aquest lector, en procés de formació, per dir-ho d'alguna manera, connecta fàcilment amb la poesia d'Estellés. El lector jove llig allò i li diu coses i li crea sentiments, emocions, pensaments i, per tant, motiva la lectura. Estellés en la literatura catalana ens ha deixat un llegat important per l'extensa producció i, a més, per la producció intensa, diria, en el sentit d'alguns títols molt concrets que eren tota una aposta i un risc per un llenguatge una mica diferent al que estava instal·lat un poc en la poesia, en llengua catalana i en la poesia d'altres llengües, no? I Estellés es va ensenyar d'alguna manera que es pot fer poesia, una poesia complexa, però al mateix temps senzilla, comunicativa, entenedora, i per tant, diguem-ne, que permet que els diferents lectors ens apropem a ell amb diferents mirades. Vull dir, jo puc llegir Estellés com a un professor de literatura, mirant una sèrie de coses, i qualsevol estudiant d'un institut de secundària pot llegir Estellés des d'una altra perspectiva i per allò dels amants o per allò de la veu del poble o amb una altra motivació. D'alguna manera, els cantautors, els grups musicals, quan trien un text d'Estellés, trien pel text, per la cançó, però també perquè saben que és un autor, diguem-ne, conegut, difós i que, per tant, que aporta un afegit, un plus a la versió musical que posaran, no? O a la cançó que faran. I, per tant, és una aposta amb garanties. Estellés no caurà en l'oblit perquè té una obra viva, vull dir, i com que connecta amb les noves generacions, la seva lectura continuarà viva.